Gràcies per la vostra presència aquí, que és el primer. El segon és agrair la gran participació que hi ha hagut aquest any, el segon any del Premi Important de Novel·la. Aquest any han decidit celebrar tot guany, felicitar-te públicament i... I penso que seràs un molt digne representant de... Esperem, no? Digues tu el que et sembli. Sí, ja t'ho diré que hi anem superant-les o les anem treballant a petits nivells. I és això el que pugui permetre, llavors m'amà bastant a la meva família, a l'Olga, que és un personatge de la llibre, perquè com que és una biografia també apareix el personatge real,